Avec Pierre Vidal, accompagnato de montagne, contaire. Esquí, randoleia que depèn de la saison, mais l'estiu rando t'ha reparat tots els indrets de la muntanya i quan ja neu poudreuse, esquí, forçadament. Quoi ho d'ahir? Nous avons tous menjats, que es pareix. Mais non, el becut, que vivem al costat d'Anuyas, el becut, forçadament. Bonet, i el casquet que grata. Forçadament també el bonet. Ah, difficile. Per aquests tours que resta el dia, sinon la noit qui plata bé. Ligat. De parlar la luenga, t'as saber d'on vienem, on vam, et d'aquí podem anar també. Donc, un joc dels grans, t'ha donat.